Hola, persones confinades. Avui, aquí, en aquesta habitació, ha passat una cosa que considero que és molt interessant que comentem, però no és interessant que la comenti jo. Què és aquesta cosa que ha passat? Tinc algunes coses que us vull explicar, però anirem per ordre, vale? Comencem. Doncs sí, algú ha fet una tutoria online, ha utilitzat allò que us vam ensenyar en l'últim vídeo, que ara per aquí apareixerà en algun raconet l'enllaç, ha utilitzat l'OBS Studio i una emissió en directe a YouTube per fer una tutoria. No és que jo tingui masses coses a dir interessants al respecte d'això, per tant, Hola, Núria! Hola, Vicenç! Hola a tothom! Vine, que si no no se'ns veu. Torno a estar nerviosa! Què has fet avui? Doncs això, hem fet la primera trobada virtual online. Una tutoria amb els alumnes de la meva classe de primer A. Molt bé. No ho sé, explica'm què ha sigut l'experiència. Doncs mira, jo me'n porto un bon record. Hem estat quasi bé 1 hora i 55 minuts. Hem estat connectats a través del YouTube, parlant de dubtes de tots aquests dies doncs, que els hi hem de manar feines i tot plegat, doncs explicar-li els dubtes que els hi podien haver sorgit. I sobretot primer preguntar-los com estaven, perquè fa molts dies que no ens veiem i els trobo a faltar. I què et volia dir? No sé si ho has dit, però ho has fet amb el xat, això. Sí, és a dir, ells em veien a mi, jo no els podia veure amb ells i ells m'anaven preguntant dubtes pel xat del YouTube i els anava contestant de veu. Mirem un moment a veure com ha sigut això. Espera't, que Mirem-ho. tinc aquí. Un momentet. Ara explicarem, a part de mirar-nos un momentet això que has fet, entrarem un moment a la configuració per explicar com es fa perquè es vegi el xat i sobretot perquè el puguis veure després. No? A veure, un momentet... Ara sí que ens... Val, això, a veure, potser farà molt soroll això. Li trec la veu perquè si no se'ns acoplarà. Val? O sigui... Això que veiem aquí a la dreta de la pantalla, no? És els teus alumnes que van dient coses. Ara no corre aquest xat perquè això que estem veient és la reproducció del xat. Que això també t'he de dir, després tinc una llista de coses, de consells tècnics que et vull fer. Però, o sigui, entenem que a la mesura que els nanos anaven dient coses, això s'anava actualitzant i tu ho anaves veient aquí, no? I anaves... Sí. O sigui, tu el que veies era això que veiem aquí, no? Efectivament. Jo veia això. Ells m'han dit que els missatges que ells m'escrivien m'arribaven més tard a mi. Jo tenia por que el meu vídeo anés... És a dir, jo aquí ho estic explicant molt ràpid i ells anessin un minut tard. No, el vídeo es veia bé, era jo que rebia els seus missatges una mica més tard. Però no ha sigut pas cap dificultat, cap problema molt gros com per no poder-ho fer. Aquí la cosa que hem tocat, si us hi fixeu, si se'n recorda la gent d'ahir, això és la pantalla d'emissió, aquí hem tocat latència baixa. Normalment per defecte és latència normal, perquè si estàs fent un esdeveniment que no és en directe, que no hi ha feedback, t'entès la latència. La latència és el retard en el temps. I el que hem fet és latència baixa, que bé, el que fa és reduir aquest temps de que ells veguin el que tu fas. Està bé. Val, i per això podríem posar latència molt baixa, però no em feia por que demanés molt ample de banda i, bueno... No, ens ha funcionat. A part de res, aquests segons de retard en els missatges, però la veritat és que ha anat bé. Molt bé. Veig aquí que els estàs ensenyant uns documents de Google Drive... Ho hem pogut fer tots aquí alhora, és a dir, els nanos que no es podien, pel que sigui jo els havia compartit un document i no hi tenien accés, ho hem anat fent en directe, dubtes que tenien els hi he pogut resoldre i també ha sigut molt maco perquè entre ells també s'han resolt dubtes, és a dir, no només jo, ells aquí a través del xat també anaven participant i s'ajudaven. És més, han sigut ells que també a estones m'han fet propostes per tornar a fer alguna trobada d'aquestes i com poder-ho fer. Molt bé. Bé. Mira, jo m'he apuntat...
Sí, coses... Canvi de càmera, que m'agrada tenir aquesta. Ja m'he apuntat aquí una sèrie de coses perquè t'anava sentint de fondo, Sí, ho sé. I bé, tinc una sèrie de coses apuntades. Ho he apuntat en paper, amb tovallons, no en paper de vàter, perquè sabem que és molt car i molt valuós, i ho he apuntat en tovallons. Ara bé, quan em critiquen, som-hi! No, és constructiu, vol ser constructiu. Espera, canvi de càmera perquè ens quedarem aquí. Núria, vés al gra. Vés al gra. És vídeo, això. És vídeo, val? O sigui, has de ser concisa, és lineal, no és una classe que és circular, que vas comentant, que t'interrompen, això és una altra cosa que ara et diré. Directe i al gra. Els meus alumnes ho agrairan, oi que sí, nois? Que vagi al gra. No, de debò, o sigui, has de ser concisa, anar directe i no d'això. D'acord. Tema interrupcions. No pots permetre que les accions al xat distorsionin el teu discurs tota l'estona, perquè si no és molt pesat pels alumnes i cada vegada que algú fa una intervenció, sigui en positiu o sigui en negatiu, que segur que també tens graciosos, si interromps el que estàs fent per contestar, ostres, s'allarga molt aquesta sessió. És cert, tens raó, sí. Això t'ho dic com a productor de vídeo, però com a antic alumne de formació a distància, en què tenia una professora de base de dades, una salutació, però a nivell de praxi era terrible, que era impossible seguir el que estava dient, perquè cada vegada que algú feia una pregunta, ella deixava de dir el que estava explicant per contestar la pregunta, i això genera caos. Tu, si de cas, pots fer, no sé, quina idea se't pot ocórrer? Potser anar fent parades, dir, nois, de cada no sé quanta estona repescaré preguntes i contesto. Però si no es complica, no? És cert, perquè això mateix que m'estàs dient m'hi he trobat quan hem començat. Primer estava molt emocionada i segurament el que em passava pel cap, la boca es transformava, però bueno, és a dir, que al principi estava nerviosa i no sabia ben bé què estava dient. Però quan m'he començat a adonar que feia aquestes coses, m'he fet una llista de dubtes que m'anaven preguntant i és cert, s'ha de buscar una manera per resoldre aquests dubtes, però no tots alhora, perquè si no és el que diu el Vicenç, llavors el discurs es fa feixuc, repeticions i no s'avança. Per tant, hauré de buscar una estratègia. Una altra cosa, que això també té a veure amb dues cosetes, és que són moltes, però... Em diu dues i en té 4, 5, 6, 10... Com en els continguts. Les sessions potser seria millor que fossin més curtes i més concretes, perquè has fet tota una tutoria i de quins temes heu parlat? Hem fet una tutoria de quasi 2 hores, eren 3 torns, de 11 a 12, els qui s'hi poguessin apuntar, de 12 a 1, el segon torn, i de 4 a 5 serà el tercer torn, per intentar que tothom, per adaptar-me als horaris de tots els nanos. Llavors, què ha passat? Que els nanos que hi havia al segon torn s'han afegit al primer torn, genial, i alguns s'han afegit a mig fer. Llavors, el que havia estat estructurat per 1 hora, doncs s'ha allargat una mica i hem ajuntat els 2 torns en un. També ens ha anat bé. Què els he explicat? En resposta a la teva pregunta, què els he explicat? Doncs primer eren els dubtes que tenien d'on trobar les feines, les carpetes, com enviar-ho, bàsicament això. Per això els vaig proposar aquesta trobada virtual amb aquest programa de l'Estrella Ninja que es diu OBS, i jo els hi pogués ensenyar per l'ordinador, els hi pogués ensenyar tots els documents i les carpetes. Vaig pensar que era un bon sistema. I hem fet això, bàsicament. Avui resoldre dubtes de com presentar les feines i la dinàmica de com funcionarem aquests dies. I ja cap al final els hi he fet alguna proposta, perquè a mi m'ha semblat molt interessant, m'ho he passat molt bé, malgrat 2 hores que els he estat xerrant, jo m'ho he passat molt bé i els hi he fet alguna proposta més de si volen fer alguna altra trobada virtual i com la podríem fer si d'aquesta manera no els hi ha anat bé, perquè el que a mi m'agradaria és veure'ls també a la cara i que ens poguessin veure. Això és un altre tema. No, clar, és veritat, aquí el que estàs fent, com molt ben dius, el que estem fent és emetre. No estàs interactuant de manera textual a través del xat, però vull dir, després ja hi ha altres eines, segurament per aquest nivell d'interacció. Segurament per això seria lo genèric per dirigir-te a grups grans i després segurament a grups més reduïts o a nivell individual fins i tot, després segurament ja podries entrar en eines com Hangouts, Skypes o Teams de Microsoft o el que sigui. Exacte. No, però per dirigir-te a grups grans segurament aquesta és la manera.
Sí, i a més, és el que t'he comentat abans, avui estava més dirigit per resoldre dubtes i jo volia ensenyar-los l'escriptori, la pantalla, els documents i he pensat que una missió així pel YouTube ens podria servir. No creus que més sessions més curtes i més especialitzades seria millor? En comptes de atacar tants temes amb sessions tan llargues, no fora millor, per exemple, t'he sentit que els parlaves de l'assignatura de castellà, no ho sé, si és viable convocar-los, o sigui, però a nivell de contingut segurament sí que és més interessant, més curt, més concret. Tinc deures per fer. I ells ho saben que hem quedat que els hi faré, com molt bé, com els hi he volgut aconsellar, que aquests dies és molt important que es facin un horari. Doncs jo també m'he de fer un horari, si vull seguir fent trobades amb ells, els hi faré una proposta d'horaris i fer-ho més sintètic, és a dir, de tal hora, doncs us proposo parlar d'això, de tal hora faríem això. Crec que pot ser molt més útil. Molt bé. Jo, el primer cop, ja hem vist un vídeo al principi al principi de tot on estaves ja parlant amb ells i això. I jo t'he sentit un cop que jo t'ho juro m'he descollonat, és que sí, perdó. Has passat llista? Sí, que Però, a veure, un moment. A part de que em fa molta gràcia això de passar llista a l'aula real, no sé què us demanen que feu, però ja està bé. Tio, que tens un xat, que no cal que vagis dient ei, Pau, hi ets, Lluc, tot queda apuntat això i tot aquest tram ens el podem saltar i després tu si et convé mirar per fer un seguiment de qui s'ha connectat o no, pots venir a mirar el xat a veure qui s'ha connectat o no, però no cal que els fotis la xusta. Jo me'n recordo quan anava a classe, que passàvem llista, encara no havíem acabat de passar llista i ja n'estava fart. Estic d'acord amb tu. Però què és això de passar llista? Estic present, sóc aquí, sí, ja ho sé. Mira, d'avorriment quan feien això. D'entrada et contesto que, malgrat fa temps que anem fent vídeos, i ells se'n van fotent, però malgrat anem fent vídeos fa temps, tu i jo, és una cosa que ja ens agrada fer, doncs sempre hi ha els nervis del moment i quan m'he trobat, que jo estava emocionada aquí, eren les 11 menys 2 minuts i jo havia de clicar per emetre, per fer l'emissió, he vist que hi havia una llarga llista de persones que ja m'estaven esperant. I de cop i volta he pensat, ostres, el doodle que vaig fer perquè tothom s'apuntés als 3 torns, doncs els volia saludar perquè no sabia què em trobaria. Era la primera vegada que emetia en directe pel YouTube. Jo no sabia si l'usuari es diria fulanito o com es diria l'usuari. Per això he passat llista. O sigui que quan un profe passa llista és que no sap què fer. Jo no sé què fer, doncs vinga, passo llista. No és veritat. Això m'ha passat avui, que era els nervis del directe. Quan es passa llista no és perquè no saps què fer. No, ara en sèrio, res, que, ostres, coses d'aquestes pesades que has de fer perquè tu has de veure qui segueix, qui no segueix, ostres, tingues en compte que quan ho fas així amb el xat, per exemple, tu ja tens un lloc on anar a mirar a posteriori qui ha connectat, qui ha participat, qui ha sigut una Ara ja ho sabré. Qui ha sigut una mica pesat, qui no, a veure, paper fora... Li'n queda un. Sí, els problemes tècnics. He tingut un problema tècnic a la meitat i he dit, Vicenç! Això ni m'he enterat, estava amb els cascos. No. Si hi ha problemes aparentment hi ha problemes tècnics, espera't a que algú es queixi. No vulguis resoldre problemes tècnics que encara no existeixen. A YouTube, la Núria el que li ha passat és que YouTube li ha donat uns senyals d'alerta, ara no ho veiem perquè li ha passat en aquell moment, però et sortien uns senyals d'alerta. A vegades que si qualitat del so, que si qualitat del vídeo, compte que oscil·la. I ell quan detecta una cosa que marxa dels seus llindars, doncs t'envia alertes. El problema és sí, aquí, a veure un moment... Aquí us agraeixo, nois i noies, perquè m'heu ajudat, perquè m'heu contestat quan us he preguntat i m'heu dit que tot anava bé. Quan aquí et surt no hi ha dades, bueno, tampoc cal que pateixi perquè ningú t'està veient, però quan surtin alertes, deixa els usuaris, no els atabalis, em veieu, no em veieu, perquè això passa molt amb les videoconferències em sents? Em sents? Sí? No? Perdona, perquè la gent no estem acostumats i és molt ridícul, ens passa a tots, però tu continua endavant i si algú es queixa, doncs ja ho veurem.
és veritat, he tingut un moment de pànic i al vídeo dic, Vicenç, no es veu, no sé què. No, però no per això, ho dic inclús dient els emails. O, per exemple, una altra cosa que té molt a veure amb això, per tu, que ets l'emissora, que ets la docent, hi ha moltes novetats tècniques, però no cal que els expliquis a ells, tu ves fent. D'acord. Val? Allò de, ara això és nou, ja és igual, tu fes-ho i ja està. Una altra cosa que m'ha passat és que us en recordeu de l'altre vídeo que vam dir la cara, la pantalla, les diferents visualitzacions de tot això. Doncs avui, com que ho estic fent amb les eines del Vicenç, hi havia una visualització de l'escriptori que jo no l'he contemplat i cada vegada que ells en parlaven o jo parlava no els hi veia el xat i ha sigut un entrebanc que he hagut de superar sense saber que hi havia la pestanya d'escriptori. Això vols dir? Espera, posem perquè es vegi? Sí, exacte. Aquest. Un moment, posem això gran. O sigui, tu quan... És aquí. O sigui, nosaltres el que tenim configurat, ja ho vam explicar ahir, tenim configurades les escenes, que és on organitzem els continguts, i anar clicant aquí veiem coses diferents. Exacte. I a tu el que t'ha passat és? Que no sabia, és a dir, quan estava aquí amb les cares, jo no veia aquest apartat d'aquí. Ah, t'ho tapava. No m'apareixia. Ah, no t'apareixia. No. Llavors, a l'escriptori sí que es veia tot. Vale. O sigui, el problema ha sigut que... No veia el xat mentre els estava ensenyant els documents. Jo crec que el problema és que no havies configurat tu les escenes i no sabies quins recursos tenies. Exacte. En canvi, en el teu ordinador sí que ho tenies. Exacte. I com que estava tan emocionada al principi, he remenat totes les pestanyes i m'he descuidat la de l'escriptori. Clar, aquí una cosa també interessant que potser hem de comentar a la gent és que t'has canviat d'ordinador perquè, hòstia, el teu justejava una mica en fer el directe. Sí, ja saps que el meu ordinador és del 2007, crec. Estic molt contenta perquè faig servir programari lliure, però no em tira el disc dur i em vas ajudar a veure que no tindria... No sé com es diu això tècnicament, però no em tibava. No, o sigui, l'ordinador el tens amb un Ubuntu, que hem pogut instal·lar, l'OBS Studio també s'instal·la amb Ubuntu sense cap problema, però el problema que tens principalment és que és un ordinador molt vell i els busos USB és USB 1 o 2 màxim i aquestes càmeres xupen moltíssims recursos. I no només això, o sigui, la combinació de recursos fa que l'ordinador vagi molt carregat i això et complica. Quan gravàvem no teníem problemes, però quan li estem dient que gravi i que emeti l'hora li estem exigint molt i l'ordinador no... Doncs això. No dona. Que gràcies a... No, però no t'ho dic per això, t'ho dic perquè a vegades la gent es pot trobar que en unes circumstàncies digui, ostres, em funciona i en unes altres no, doncs quan et trobes amb això, planteja't quins canvis he fet en aquesta màquina, en aquest programari, que faci que abans funcionés bé i ara funcioni malament. I segurament té a veure, segurament no sempre és una qüestió de recursos. Potser per la gent que ens està veient que no té un ordinador tan troglodita com el meu, potser el de baixar la latència, fent això potser els hi pot servir. Sí, mira, el tema de baixar la latència segurament no té tant a veure amb el... Quan parlem de baixar la latència, deixa'm posar la finestra, perquè així, quan diem baixar la latència, et refereixes a això, no? A l'opció aquesta de YouTube. Això té més a veure, crec, no hi posaria la mà al foc, però crec que té més a veure amb l'ample de banda que no pas amb els recursos de l'ordinador. Perquè si tinguéssim un ample de banda curt, segurament ens diré i demanes alguna que no et puc donar perquè no hi ha... Això té més a veure amb la transferència de dades, vull dir, que no amb el rendiment de l'ordinador. D'acord. No ho sé. Tot i que m'ha criticat, he de dir que té raó amb totes les observacions que m'ha fet i en els propers vídeos intentaré aplicar aquestes mesures, aquestes millores. Vull dir, és que no és més que una crítica, és una observació des d'una perspectiva, no ho sé, de producte audiovisual, quasi bé. No és que em vulgui criticar. Ha escoltat aquest discurs 2 cops. Bueno, doncs em sembla que ho tenim fet. Quan fas el pròxim vídeo? Doncs diumenge. Com que diumenge? O potser abans, qui sap. Molt bé, doncs fins aquí. Molt bé.